subjecte de canvi o transformadors seria, mira, tots els que estem en aquesta sala som subjectes de canvi, jo diria. Per què? Jo diria que el subjecte de canvi, ja et dic, o sigui, per mi és tota aquella part de la població que està afectada pel desplegament de la reproducció del capitalisme en cada moment. No? Jo diria que en aquests moments on el capitalisme és total i totalitari, o sigui, on tots els aspectes de la nostra vida, tots, absolutament tots, estan subsumits a la lògica de reproducció del capitalisme, tot el nostre temps de vida s'ha convertit en temps de capital, tots nosaltres som susceptibles de ser classe social antagonista a aquest model. No? Però clar, què passa? No hi ha només en ser-ho, diguem-ne, des d'aquesta lògica estructuralista, no? De ser classe social en si, no? Doncs que potencialment ho podem ser, no? Sinó que és com ens convertim en classe social per a si, o sigui, efectivament, diguem-ne, transformadora. No? Llavors jo diria que, malgrat tots nosaltres som susceptibles d'esdevenir aquest subjecte antagonista a la lògica del capitalisme, només és subjecte antagonista aquell que s'organitza i lluita. Llavors, per mi, el concepte de classe és un concepte fonamental. És el concepte que, en bona mesura, a nosaltres ens identifica com el que som. Som d'aquella part de la població, som d'aquella classe social, d'aquell conjunt de persones que estem plantejant una batalla, que estem plantejant una lluita, un conflicte en tots aquells elements en els quals el capitalisme intenta posar les seves arrels. La producció, no, doncs que podríem dir en un terme, doncs la classe social estava configurada doncs en termes dels obrers, de la fàbrica, el proletariat, jo diria que avui la producció és molt més àmplia. La producció és una producció, el capitalisme ha subsumit a tota la lògica de la societat a tota la societat en la seva lògica. Per tant, la producció del capitalisme avui és tot el que passa en les nostres societats. Per tant, la lògica productiva avui en dia està a tot arreu instal·lada, en tot el que fem nosaltres produeix capitalisme, per dir-ho d'una forma. Per tant, en tot allà on s'organitzi algú, algun grup de persones, diguem-ne, i lluitin contra aquesta realitat, això forma part de la classe social que lluita. No? Per tant, jo diria que totes les lluites, doncs, a nivell medioambiental, a nivell antipatriarcal, a nivell de la propietat intel·lectual, a nivell, doncs, evidentment, de l'àmbit laboral, de la lluita pel os, pel temps de lleure, per la llengua, per la identitat, diguem-ne, com a poble, en un capitalisme totalitzador, homogeneïtzador, la lluita per la defensa de la llengua, tot això són lluites que ens configuren com a classe social.